Molt bona tarda. L'Ajuntament de Badalona cancela l'ús de l'espai Betulia per acollir la presentació del llibre La coeducació secuestrada, un llibre que des de les entitats en defensa dels drets LGTBI titllen de transfòbic. Tot i això, l'entitat organitzadora, l'Associació de Veïns de Juan Valera, manté la convocatòria. Defensen que cal escoltar totes les opinions per poder-se formar una opinió al respecte. De moment tornem-hi, ja ha demanat a l'Ajuntament de Badalona que revisi els protocols d'ús dels espais públics per evitar casos com aquest. Una proposta que l'entitat badalonina ha fet després de posar-ho en coneixement al Consell Nacional LGTBI de Catalunya, que els dona suport. També insisteixen en la necessitat de formar els tècnics municipals per sensibilitzar i evitar que es facin en espais públics actes que titllen d'homòfobs. Tot i això, l'Associació de Veïns de Juan Valera preveu assistir a l'Espai Betulia per presentar un llibre que diuen no va en contra de ningú. Recordem que tornem-hi, juntament amb una nova entitat, Caliu, han convocat una concentració unitària a 6:45, mitja hora abans de la celebració de l'acte, que s'havia de celebrar a l'Espai Betulia. Para contactar ideas, para nada más. Entonces creo que si estos partidos están luchando para tener la igualdad y todo lo demás, deberían respetar el acto del libro. Y la opinión que yo pueda tener del libro es muy personal, igual que pueden tener ellos, pero no hay nada en contra del LGTBI. Todo eso, leeros el libro y después opinar. Las identidades de las personas no las cuestionan. No són per debatre. I la difusió de teories i feministes transexcloents no poden tenir lloc en espais públics. Evidentment, no estem d'acord que també es faci en un espai privat. Ens posarem sempre en contra d'aquest tipus de missatge d'odi, perquè no deixa de ser una altra cosa. La coeducació secuestrada és una obra de teoria feminista en contra del moviment trans. En el text es defensa, per exemple, que els tractaments hormonals i les operacions de canvi de sexe responen als interessos del lobby farmacèutic. Precisament una de les autores i participants a l'acte, Sílvia Carrasco, ha titllat d'intent de boicot feixista la concentració convocada en contra de la presentació. Assegura, a través d'una piulada a més, que l'agenda transgenerista a l'educació ha suplantat l'eina del feminisme. La presentació del llibre a Badalona ha rebut el rebuig de diversos partits municipals. Guanyem Badalona, en la mateixa línia que tornem-hi, ha demanat al govern local que s'eviti la difusió d'aquest llibre, que consideren transfòbic. Asseguren, a més, que estudien denunciar la presentació a través de la llei contra la LGTBI-fòbia. Per la seva banda, la regidora de Feminismes i LGTBIQ+, Aida Llauradó, dels Comuns, ha assegurat que desconeixien aquest acte i que, en cap cas, s'inclou dins la programació del 8M. A les seves xarxes socials, Llauradó ha defensat que el seu partit és transfeminista i que l'organització de l'acte respon al Departament de Cultura, ocupat per la regidora Ana María Lara, d'Esquerra Republicana. Precisament després de les crítiques de Tornem-hi, Esquerra ha emès un comunicat en defensa del feminisme transinclusiu i de rebuig al contingut de l'acte. El comunicat matisa també que Esquerra defensa el dret a la llibertat d'expressió en els espais públics, malgrat el rebuig a la presentació del llibre. La llibreria Salta Martí també s'ha pronunciat en contra de la celebració de l'acte. L'establiment badaloní, que apareixia al cartell de la presentació, ha informat a través de les seves xarxes socials que desconeixia el contingut del llibre i ha defensat el transfeminisme. La regidora de Feminismes i LGTBIQ+, Aida Llauradó, ha assegurat que el govern local no pot participar d'un acte on no respecten els drets del col·lectiu trans. També ha explicat que després que la llibreria Salta Martí es desmarqués ahir de la presentació, l'Espai Betulia no pot acollir la presentació del llibre La coeducació secuestrada. Que la llei 11/2014, on se'ns obliga als poders públics a defensar tot el col·lectiu LGTBIQ, doncs nosaltres com a administració també ho garantim, i per tant si algú passa la línia vermella de vulnerar els drets d'algun col·lectiu, en aquest cas el col·lectiu trans, doncs que nosaltres com a Ajuntament no posem el nostre logo. Sota el lema Juntes som imparables, també la regidora de Feminismes i LGTBIQ+, Aida Llauradó, i representants del Consell de Dones de Badalona han donat a conèixer les activitats programades amb motiu del Dia Internacional de les Dones, que se celebrarà el proper 8 de març.
Les activitats donaran el tret de sortida aquesta mateixa setmana amb el taller Juntes, Fem Art al Carrer, que servirà per preparar el mural que es pintarà el dissabte 4 de març a la plaça de les Brigades Internacionals, juntament amb una batucada. Taules rodones, conferències i xerrades sobre l'empoderament femení, la inclusió i el cooperativisme, entre altres qüestions, farceixen la programació. Una d'elles, divendres 3 de març, al museu sota el títol El territori ens uneix, amb la participació de les regidores d'Igualtat dels ajuntaments del Barcelonès Nord. Com a ajuntament organitzem diferents activitats doncs, transversals per diferents col·lectius al voltant del Dia Internacional de les Dones i volem el màxim de participació i implicació i d'altra banda també donem suport a les activitats que han presentat entitats, que les incloem al programa i també aquesta manifestació unitària que estan començant a organitzar de manera totalment unitària totes les entitats feministes de la ciutat, que ens consta que s'estan reunint i segueixen reunint-se i per nosaltres és un gran èxit que aquest any hi hagi aquesta convocatòria doncs, amb aquest gran i ampli consens. Cinefòrums, una trobada de dones escriptores i jornades esportives i musicals completen l'extensa agenda programada amb motiu del 8M amb l'objectiu d'acabar amb les desigualtats i visibilitzar el paper de les dones a la societat. Per cert que Llauradó ha anunciat que el ple d'aquest mes de febrer portarà a aprovació la declaració de Badalona lliure de violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Un cop s'aprovi, diu, s'instal·laran senyals de trànsit de les diverses entrades del municipi fent referència a aquesta declaració. Els alcaldes de Badalona i Sant Adrià de Besòs consideren un avenç que els ajuntaments puguin intervenir en casos d'ocupacions si a només no ho fa el gran tenidor d'un immoble ocupat. Es mostren optimistes amb la recent llei que permet mesures urgents per afrontar aquest problema. Avui els responsables municipals s'han reunit amb Guàrdia Urbana, Mossos i juristes dels consistoris per posar en comú una preocupació que comparteixen en els seus barris fronterers, entre d'altres punts d'aquestes ciutats. Amb la llei 1/2023 del 15 de febrer, el gran tenidor té un mes per solucionar un problema d'ocupació il·legal. Si no ho fa o no es detectés qui és el gran tenidor, l'Ajuntament podrà fer-ho en el seu lloc, desallotjant aquelles persones que hagin entrat en un pis de manera il·legal. A més, l'administració local podrà adquirir l'habitatge per un termini de 7 anys i destinar-lo a lloguer social. Un marge de 30 dies perquè aquest procés de desnonament es tiri endavant per part del gran tenidor i, si no s'ha produït, en aquest cas, a partir del dia 30, l'Ajuntament ja pot actuar per tal de que s'iniciï aquest procés de desnonament. Òbviament, és un gran avenç veient com era fins ara. Sobretot ens ajudarà molt a la detecció també d'aquests grans tenidors, ja que facin la seva feina. Hem de posar també l'accent que aquesta llei el que especifica és sempre i quan sigui una ocupació que sigui conflictiva, que generi doncs, malestar, conflicte, sobretot tot el que és l'àmbit de la convivència. Vull dir, podrem actuar sota aquest criteri. Per tant, és important. Coses que abans doncs, ens sentíem moltes vegades sols. Satisfacció i orgull verd i negre en el que ha estat una de les millors copes del rei dels darrers anys, segons ha destacat el president del Club Joventut Juanan Morales. Tots els equips i les aficions, diu, han estat a l'altura d'una competició esportiva de gran nivell. Assegura que Badalona ha demostrat que pot ser una de les ciutats recurrents on es disputi la copa i ha lloat l'èxit del públic constant al poliesportiu de Llafià i a la final de la minicopa a l'Olímpic amb prop de 9.000 persones. Tot perfecte, ha superat totes les expectatives, la implicació de la ciutat ha estat meravellosa, tot ha funcionat perfectament. Jo crec que com a ciutat també s'ha col·locat al nivell, almenys en esdeveniments esportius de bàsquet, al nivell de ciutats que organitzen la Copa del Rei amb èxit recurrentment com, diguem-ne, Vitoria, Màlaga, fins i tot Madrid, no? que podem aspirar a tornar a ser una seu d'aquest torneig perquè hem demostrat que ho podem fer molt bé. I seguim parlant de la Copa, i és que més de 56.000 espectadors han vist els programes especials de Televisió de Badalona amb motiu de la Copa del Rei. Una xifra que s'enfila fins als 284.000, si tenim en compte les persones que han sintonitzat el nostre canal en algun moment concret durant aquesta programació. Les retransmissions dels partits han estat els espais més vistos. La penya en colors, un programa de nou format que va permetre viure en primera persona les retransmissions de Ràdio Ciutat, va ser l'espai més seguit amb més de 24.000 espectadors.
També els partits de la penya a la minicopa, amb més de 12.000. I més d'11.000 persones van veure el Badalona 360 en directe des del pavelló de Llafià. Badalona Comunicació s'ha volcat amb aquesta copa no només amb espais televisius, també amb un Badalona Matí en directe des de l'Hotel Marina Badalona i l'Esport Flash, un informatiu temàtic dissenyat per a les xarxes socials. Cada dia, a més, hem pogut oferir als nostres espectadors connexions en directe, ja sigui des de l'Olímpic, el pavelló de Llafià o les fanzons. I anem a altres qüestions. El conseller de Recerca i Universitat, Joaquim Nadal, ha lloat la investigació d'avantguàrdia de l'Institut de Recerca contra la Leucèmia, Josep Carreras, que ha visitat aquest dilluns. Nadal s'ha reunit amb la direcció del centre, encapçalada pel doctor Manel Esteller, i ha conegut de primera mà les instal·lacions científiques situades al campus de Can Ruti de Badalona. La visita del conseller pretenia ratificar el compromís del govern amb els centres d'investigació contra el càncer. Nadal ha ressaltat l'evolució radical de la recerca sobre aquesta malaltia en els últims anys, que ha permès avançar cap a tractaments cada vegada menys agressius i més efectius. En concret, la investigació pretén trobar teràpies personalitzades que ataquin les cèl·lules malignes sense afectar teixits més amplis del cos. El titular del Departament de Recerca ha apostat per ampliar l'àmbit d'actuació de l'Institut més enllà de la leucèmia, tenint en compte la previsió que en els propers anys tots els pacients d'aquesta malaltia tinguin cura. Estem parlant d'una malaltia que molt probablement en un horitzó de pocs anys es curarà sempre. I si es cura sempre, doncs l'àmbit d'actuació d'aquest centre de recerca s'ha d'ampliar per força perquè necessita enfocar tot allò que pugui ser subjecte a anàlisi clínica per detectar determinats aspectes que puguin ajudar a nous tractaments de noves malalties. Nadal ha volgut conèixer el funcionament del centre, tant pel que fa als processos d'investigació com a d'altres aspectes com ara la captació de talent o l'obtenció de fons privats. El conseller ha destacat la competitivitat de l'Institut, que juntament amb altres equipaments com l'Hospital Clínic o el Campus Mar de Barcelona conformen una xarxa, ha dit, de centres d'investigació punta a Catalunya. Els llibreters Sílvia Montaner i Gerard Remendo, de Saltemartí Llibres de Badalona, reben el 12è Premi Memorial Pere Rodeja, un reconeixement als 19 anys d'història de servei a la ciutat i mediació cultural. Els dos reben el premi sorpresos, però contents que la seva feina de promoció i prescripció de la cultura sigui reconeguda. Amb més de 12.000 llibres al seu fons, el Saltemartí Llibres farà 20 anys l'any vinent. El 12è premi, som la 12a llibreria que el gremi diu volem agrair la feina que ha fet aquesta gent per aquesta ciutat i pel món de la cultura i especialment pel món del llibre. Per tant, és això, molta satisfacció i alegria. I el premi a què? Doncs el premi a aquests 19 anys de trajectòria professional. I també al mateix temps penses, estic fent la feina que més m'agrada del món i a sobre em concedeixen un premi, per tant, sóc una persona doblement afortunada. Saltemartí volíem que fos un espai de la ciutat, o sigui, que fos obert a tothom, a totes les propostes que hi haguessin per part de qualsevol persona, lectors, no lectors, que volguessin fer alguna cosa aquí a la llibreria. I jo penso que això és el que ha anat fent créixer la llibreria. Allò més important de tot, els lectors i les lectores. La veritat és que els lectors i les lectores són els que han fet créixer aquesta llibreria i són els que mereixen aquest premi. La ciutat ens ho ha posat fàcil. Ha sigut una llibreria que des del principi ha estat molt reconeguda a la ciutat i, per tant, aportar, ser part de la vida de la ciutat. Llavors, la riquesa i pobresa i misèria i alegria de la nostra ciutat l'hem anat visquent nosaltres també amb ells. Què aportem a Saltemartí? Doncs això, el contacte escriptora, lector, i sobretot el que fem molt és la feina de la prescripció, de llegir moltíssim. La Sílvia és una gran lectora. Llavors, clar, tens fam de devorar llibres, llegim moltíssim. I ara ja, amb la força del temps, què passa? Que tu, quan llegeixes un llibre, ja saps a qui li adreçaràs aquest llibre. I a partir d'aquí, intentar entendre la psicologia dels nostres, més que psicologia, els gustos dels nostres clients. És que aquest llibre li agradarà a la Roser, a aquest li agradarà al Juli, a aquest li agradarà a l'Anna, a aquest li agradarà al Jaume. Doncs jo necessito tenir 4 o 5 llibres allà al meu costat, o sigui, jo no puc.
jo no puc portar el bolso sense un llibre, vaixi on vaixi necessito la lectura. Per mi és que és molt important, tan important com la gent. És la vida. El Joventut ja ha passat pàgina de la Copa del Rei i demà tornarà a la normalitat iniciant els entrenaments. Ho farà, això sí, en quadre, perquè han marxat 5 jugadors de la primera plantilla. El Palau Olímpic ja ha recuperat el seu aspecte habitual després de treure tots els elements referents a la Copa que s'ha viscut amb intensitat durant aquests dies. La penya també deixa enrere el torneig del CAU per centrar-se en els reptes que té per davant, com són guanyar l'Eurocup i entrar al play-off de l'ACB. El tècnic Carrasuran, però, no podrà comptar amb la plantilla al complet perquè juga el Parra i Pep Busquets. Han marxat amb Espanya a la fase de classificació pel Mundial de l'estiu, tot i ja estar classificats. CAC ho ha fet amb Holanda i feliç amb la República Dominicana, també en la fase de classificació del Mundial. I Brochanski ha marxat amb Eslovàquia en la fase de classificació per l'Europeu del 2025. El pròxim partit de la penya no serà fins al dia 5 de març contra el Luca Múrcia de Cid Alonso a Badalona. D'altra banda, el jove del júnior de la penya, Rubén Prey, ha tornat dels Estats Units després de viure una experiència única. Coincidint amb l'All-Star de la NBA, han reunit els millors joves per fer uns entrenaments. El portuguès Rubén Prey va ser l'MVP de l'última fase de classificació de l'Eurolliga que es va fer a Patras, a Grècia. El jugador és el futur immediat de la penya. Igual que les últimes temporades, el club de futbol Badalona Futur s'ha especialitzat en desaprofitar bones ocasions per sortir de la zona perillosa de la classificació i apropar-se a la part alta. Contra el Saguntino, l'equip va oferir una imatge molt irregular. L'afició del Badalona no guanya per disgustos i diumenge va tornar a marxar de l'estadi municipal amb una sensació molt negativa. Així com feia 4 dies, a la final de la Copa Catalunya contra l'Andorra, vam veure un equip escapurat molt dinàmic i amb molta empenta, fent front a un conjunt dues categories superiors, diumenge contra el Saguntino va tornar a ser el contrari. Els badalonins es van mostrar irregulars, sense continuïtat en el seu joc, i a més van sortir al terreny de joc amb certa passivitat, el que va permetre al Saguntino marcar el 0-1 en el minut 2. Ara, diumenge contra el Prat, cal reaccionar amb 3 punts, o del contrari, patir fins al final per mantenir la categoria, caixa o faixa. Al final tenemos que ser realistas y yo creo que el equipo lleva mucho tiempo pasando por una muy buena fase de juego, pero no en cuanto a resultados. Entonces, tenemos que ir al Prat a ganar, pensar en el fin de semana que viene y no ir más allá de la semana siguiente. De cara a diumenge contra el Prat, el cos tècnic podrà recuperar a Xavi Molina i Juan Antonio Segura després de complir un partit de sanció. I fins aquí l'informatiu d'aquest dimarts. Recordin que poden seguir informats als nostres perfils de les xarxes socials i als butlletins horaris de Radio Ciutat de Badalona. Gràcies un dia més per seguir-nos. Que acabin de passar una bona tarda.